Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes un dia més a Pel·lícules, el canal que t'explica en català tot el que tens disponible a les teves plataformes de streaming i que tu no sabies. Avui us porto la recomanació i crítica d'una pel·lícula molt esperada. Però abans de res, un moment, no veieu alguna cosa una mica estranya aquí? Qui em segueixi a xarxes socials ja sabrà que tenia una petita sorpreseta preparada pel vídeo d'avui. Així que si encara no em segueixes, doncs a què estàs esperant? Que a més intento estar-hi bastant actiu per portar notícies, novetats, etc. Segur que més d'un o d'una ja se n'ha adonat de què està passant aquí, però bé, anem a fer-ho oficial. Aquesta era la sorpresa! Un green screen, un background d'aquests de croma. Sembla ser que aquest any m'he portat bastant bé i els Reis han tingut aquest detallet amb mi. Moltes gràcies, Reis, des d'aquí. Però vinga, va, avui hem vingut aquí a parlar de la pel·lícula Soul, que a més s'ha estrenat directament a la plataforma Disney Plus Plus, sense passar pels cinemes, i ho ha fet amb el doblatge en català. Així que vinga, va, no ens distraiem. Mireu el collot! Miraré de començar amb un parell o tres de coses que m'han semblat interessants i a més fer-ho sense spoiler perquè tots els que no hagueu vist la pel·lícula us entrin ganes de veure-la i després ens endinsarem ja sí a coses una mica més ja amb spoiler. Vinga, va, comencem! Soul! Primer de tot, comentar que la pel·lícula està dirigida per Peter Docter. Per què és important això? Doncs perquè és el mateix director que la pel·lícula d'Inside Out, pel·lícula a qui s'assembla bastant Soul. Peter Docter, un geni, recordem, és també el director de pel·lícules com Up o Monsters S.A. Peter Docter crec que ha fet una feina molt bona, de la mateixa manera que ho va fer en el seu dia amb Inside Out, i és el tema de personificar coses que no tenen cos. A Inside Out ho va fer amb els sentiments i a Soul hem vist que ho ha fet amb l'ànima. Realment, tots estem d'acord que és la pel·lícula més adulta que s'ha fet de Pixar. D'altres anys cap aquí, considero que han anat fent com una evolució en aquest sentit i cada dia les pel·lícules de Pixar tenen com aquest punt una mica més i més adult. Afronten moltíssima brillantor, conceptes molt complexes i, a més, preguntes que l'ésser humà no en té resposta. Per mi, un dels grans exemples és una frase que diu una de les protagonistes, recordem, estem a la part sense spoilers, després ja parlarem amb spoiler. A mi la frase aquesta, tenint en compte que estàvem veient una pel·lícula que en principi ha de ser bastant per nens, ostres, em va deixar de pasta de moniato. L'ensenyament finançat per l'Estat és com fer soroll amb un pal dins d'unes escombraries. El pla d'estudis de la classe dominant ofega la dissensió. Torno a dir, aquesta frase s'està dient en una pel·lícula de Disney Pixar. Una pel·lícula que sí, tots sabem que solen tenir dues lectures, no? La lectura més infantil i la lectura més adulta. Pixar sempre està buscant que els adults també els hi vingui de gust anar amb els seus fills i que no sigui un tràngol en el cinema. Però, ostres, això ja és com passar-se, no? I ho torno a dir, crec que sumat amb tota la resta de la pel·lícula, jo considero que és la pel·lícula més adulta de Disney Pixar. A part de personificar l'ànima, o crear un món abstracte sobre el que hi ha abans o després de la vida humana, la part més poètica ve de la mà de l'aprendre a apreciar les coses més petites de la vida. Parla de com podem convertir alguna passió o alguna cosa que ens agrada en alguna cosa negativa quan ens hi obsessionem. Una clara referència a la idea d'ànimes errants. O que no necessàriament necessitem seguir un propòsit, obsessionar-nos amb aquell propòsit i pensar-nos que és l'únic que ens pot dur a la felicitat, sinó, a més, aprendre a conviure amb el món, conviure amb la vida, apreciar les petites coses. És que ho torno a dir, em sembla una pel·lícula quasi directament per adults. Si deixem de banda tots els gags còmics pels nens, sincerament, la pel·lícula més i més adulta de Disney Pixar. A partir d'aquí començaré a parlar amb spoilers. Per tant, tots aquests que encara no hagueu pogut veure la pel·lícula, jo des d'aquí us animo que ho feu. I a més, ara us deixaré uns segonets perquè pugueu parar el vídeo i quan l'hagueu acabat torneu i mireu aquesta part amb spoiler. I a més la teniu en català, que per una que em posen, aquí us espero quan l'hagueu vista. Vinga, va, ara quedem tots els que ja hem vist la pel·lícula Soul i anem a parlar d'una cosa que em sembla molt important, que són els forats de guió. Del primer que me'n vaig adonar, i probablement molts de vosaltres també, és on coi està el psicòleg, el doctor Borgenson? Recordem, el senyor Borgenson és a qui li roba la identitat en Joe, el protagonista. Em sembla un dels forats més grans, quan després li estan donant un èmfasi brutal en el Terry, que comptabilitza la gent, que no se li escapa ni una i la moguda que mou per trobar en Joe. I en Borgenson, què? L'error del que us parlaré ara em sembla molt més gros. Però de totes maneres sí que és veritat que si fiquem una mica de la nostra part i ens esforcem, el podem deixar passar. M'explico. En el moment en què Joe i 22 cauen per primera vegada a la Terra i 22 entren al cos de Joe, per què pot entrar-hi? Pot entrar-hi perquè no hi té ànima. I l'ànima de Joe
cau dins el gat, que en aquell moment penses, coi, aquell gat no té ànima, està mort. Però bé, de seguida ens ensenyen el gat en la rampa aquella i bé, simplement doncs tu menges una miqueta i ja està. Per cert, després faré una petita secció on parlarem del doblatge en català, etc. Però m'agradaria moltíssim remarcar el nom del gat, que és Mitenes. Si us quedeu una estona, potser alguns ja sabeu el que és, però quan en parlem en l'apartat que us dic que parlarem sobre el doblatge en català, explicaré què significa. El problema ve al final de la pel·lícula quan Joe recupera el seu cos, i és que el Terry, el que comptava, els acaba enganxant i queden allà en el metro, no? Els dos, al terra, representa dos cossos sense vida, tant el del gat com el de Joe. Ell acaba obtenint el passi a la terra de 22 i torna a baixar-hi. Lògicament pot entrar en el seu cos perquè no té ànima, però en aquell moment veiem que el gat és viu i 22 segueix en el seminari del Tu. Qui està dins de Mitenes? I aquí és on ve el que crec que segurament serà l'excusa estrella per aquesta pregunta que ens queda a l'aire, ja que en el fons estic convençut que això és un error, però molt fàcilment se'n poden sortir dient que és a causa de que els gats tenen 7 vides. Però aquesta resposta també em deixa una altra pregunta, i és, la resta de vides que li quedaven en aquest gat, fossin les que fossin, mentre Joe era dins seu, on estaven? Ai, guionistes! Un altre que podíem considerar forat de guió seria, per exemple, doncs per què el Mellonat i tota la seva criu de fumetes Tú eres un porrero, que te gusta mucho los porros. pues poden anar per tot aquell espai on te representa que hi van les ànimes, que a la mínima que les despistes, doncs desapareixen d'allà. Però i ells sembla que hi puguin viatjar com els hi doni la gana. Per cert, em va fer moltíssima gràcia la referència de la 22, quan diu que porta molts anys fent l'equips a un equip de bàsquet en concret i veiem que són els New York Knicks, que per qui no en sàpiga gaire de bàsquet o no li interessi gaire, és un equip que fa molts anys que no aconsegueixen cap títol. Per tant, i aquí entrem en un tema potser una mica delicat, i és que considero que potser aquí és on s'ajunta tot el que és el místic amb les drogues psicotròpiques. Apartant la idea de que ja te'ls presenten així com a hippie, crec que seria una bona resposta per aquesta pregunta que comentava, que és perquè ells poden fer i desfer allà, anar amb el vaixell, el que els hi dona la gana. De fet, crec que amb això s'obre un debat superguapo. Per tant, m'encantaria que tots aquests que tingueu coses a aportar o que això us hagi fet dir ostres, potser és veritat i us vingui al cap alguna cosa més, si us plau, deixeu-me comentaris. De debò que m'encantaria poder debatre aquest tipus de coses amb vosaltres. El que no em va agradar gaire del final és, per exemple, que tractin a Joe com una superboníssima persona quan li havia mangat la insígnia per poder baixar a la Terra, a 22, directament, no era seva, era de 22. I durant tota la pel·lícula veiem perfectament com Joe només pensa en ell i després ell, perquè l'únic que vol és recuperar el seu cos, poder fer el concert amb la Dorothea Williams, etc. Se li en refot 30.000 vegades el que vulgui la 22. Ell és mort, i és el que hi ha. És una putada, però és el que hi ha. La insígnia li va robar a la 22 i ell no té cap dret de prendre-li. Ara resulta que després li torna i és una superboníssima persona. Home, doncs no sé, què vols que et digui? I el fet de que gràcies a això els Jerrys li diguin no, la frase aquella de no és normal que la gent ens inspiri a nosaltres, per tant et donem una segona oportunitat a la vida, sí, com a final Pixar, Disney està molt bé, pot recuperar la seva vida, ara que ja ha trobat doncs, un sentit més elevat al que és la seva passió i només la seva passió i disfrutar les coses petites de la vida, etc. Però el fet de que vingui perquè els ha impressionat el seu gran gest, ho torno a dir, és que és el que havia de fer, la insígnia no era seva. Però evidentment el que sí que m'agrada i el que estic seguríssim que ens ha agradat a tots i a totes és doncs, això, aquest missatge de que a la vida sí, podem tenir doncs, coses que ens agradin, coses que ens apassionin i això ens fa viure més intensament, però alhora no ens en podem obsessionar i viure només per això. Està clar que tot aquest missatge ens ha encantat a tots i a totes i a més, des d'un principi la pel·lícula no semblava que anés tant per aquí, sinó que semblava molt més d'això, de trobar en el que tu ets bo, en el que t'agrada, però no, li acaba donant una volta de fulla i ens acaba dient que a més, no sempre t'has de centrar només en això perquè t'hi pots obsessionar, pots acabar sent una ànima errant com la que es veuen a la pel·lícula i que al final la vida té moltíssimes coses i que l'hem de disfrutar. El que no pot ser és que encara que ens agradi molt una cosa,
doncs torno a repetir, si ens hi obsessionem, deixa de funcionar d'aquesta manera activa per fer-te feliç, sempre veuràs la part negativa. Volia parlar ara del fet de que s'hagi pogut doblar la pel·lícula en català, i és que ja és hora que comencem a normalitzar tot això. Sí que és veritat que no és pas una victòria ni res definitiu, és simplement un petit gest que vés a saber per què ha arribat. Però com ja vaig dir per xarxes en el seu dia, quan va estrenar-se la pel·lícula, per exemple, en aquest cas Disney, però es pot fer extensiu a totes les altres plataformes, té moltíssimes pel·lícules que ja estan doblades en català. I ara, digue'm tu, per què, si jo pago el Netflix, pago el Disney Plus i la vull veure en català, amb un doblatge que ja existeix, que l'excusa de que no hi ha diners per doblar no val, per què no puc mirar-ho com qualsevol altra persona que parli qualsevol idioma en el món? A més, Disney, si tu vas a buscar, hi ha moltíssimes pel·lícules que les pots veure en danès, si et dóna la gana. Hi ha idiomes que parlen menys persones que el català i estan disponibles. Crec que cada dia és més i més important que siguem conscients d'això, que actuem en conseqüència i que si tenim la possibilitat d'anar a veure alguna pel·lícula doblada al català, etc., ho fem. Li hem de donar importància a la nostra llengua. I en tema de, com en aquest cas, en dibuixos animats, és molt més important. Els nostres nens i nenes petits, catalans i catalanes, han de tenir referents, han de tenir ídols que parlin en català. I a més, és la manera de poder seguir endavant amb el català. És a dir, aquesta pel·lícula fa una feina molt bona en el sentit de el que comentava abans. El gat es diu Mitenes. Es diu Mitenes perquè, per exemple, en castellà es diu Manoplites. I què són els mitenes? Els mitenes són aquelles mitges guants que es posen les pubilles. Coi, em sembla molt interessant. Si tu al teu fill li fiques la pel·lícula en català, aprendrà què significa mitenes. I a més, és un objecte de la cultura catalana. O, per exemple, en aquesta pel·lícula, els nostres menuts o menudes poden aprendre que en català un home no es posa un traje, es posa un vestit. Són aquestes coses. Tinc la sensació de que estem perdent moltíssim això. Cada dia és més complicat trobar sèries, trobar pel·lícules on els nens puguin agafar referents que parlin en català. Però bé, que jo no vull ser aquí un alliçonador ni fotre la turra. A més, jo no sóc cap Pompeu Fabra, jo dic ple de merdes d'aquestes. Però bé, crec que entre tots i totes podem aconseguir que a poquet el català pugui reflotar una miqueta quan tots sabem, tots i totes som conscients de que cada dia ens l'intenten tirar per terra per tots els plans possibles. Bé, per anar acabant volia fer un petit apunt sobre a quins punts està arribant ja la tecnologia, és a dir, em sembla d'una professionalitat, d'un nivell ja bastant insuperable, no? És a dir, fixeu-vos com actua la llum en la pell, en la roba, els teixits, tot està tan ben definit, com es mouen les samarretes, per exemple, quan va al barber, els tatuatges que porta el barber i com la llum de fora afecta depenent de com es mogui, si es fica davant, a darrere. Em sembla que ha arribat a un puntal de professionalitat que inclús en certs plans on es veuen paisatges, Nova York o el que sigui, és que em pot arribar a semblar més real que el real. Ha arribat a un punt ja que em sembla molt professional i jo ja no sé què hi haurà després. I vinga, va, per deixar-ho aquí, m'agradaria remarcar moltíssim la frase que crec que resumeix i defineix moltíssim aquesta pel·lícula. Un peix petit s'acosta a un peix més gran i li diu: perdona, estic buscant una cosa que es diu oceà. L'oceà? Però si ja hi ets a l'oceà, li diu el peix més gran. I el petit li respon: però si això és aigua, jo el que vull és l'oceà. Doncs bé, cadascú que en tregui la lectura que li vingui més a gust, però de debò crec que és el resum del que és aquesta pel·lícula. Sé que hi ha moltíssimes més coses a comentar, però tinc una última sorpresa per vosaltres. I és que si veig que aquest vídeo arriba a un número considerable de likes, si us està agradant bastant, podríem fer una segona part on te parléssim de totes les coses típiques de les pel·lícules de Disney, que és, per exemple, trobar tots els easter eggs. Els easter eggs serien les referències que fa Soul a altres pel·lícules de Disney i Pixar. I és que això Disney ho fa moltíssim. N'hi ha per tot arreu, en tot moment. Jo n'he vist unes quantes, vosaltres n'heu vist també o què? Doncs això, doneu un bon like si us ha agradat el vídeo, compartiu-lo perquè puguem assolir aquest número de likes, comentaris, visualitzacions, que jo vegi que us ha agradat, que hi ha una petita diferència entre aquest vídeo i la resta, i així em donareu a entendre que voleu veure aquesta segona part per descobrir tots els easter eggs de la pel·lícula Soul.
Us deixo per aquí sota també les meves xarxes socials, ja que és que si no m'esteu seguint us esteu perdent moltíssimes coses. Notícies, novetats, recomanacions... De fet, fa ben poquet vam fer una ronda de recomanacions a través dels stories entre tots els meus seguidors, així que si vols estar atent o atenta per poder-hi participar la propera vegada, segueix-me. Espero que us hagi agradat el vídeo, espero, sobretot, que hagueu vist la pel·lícula en català i ho deixem aquí per avui. Ens veiem a la propera. Ciao!